9 del matí. El president Alberto Fabra es disposa a explicar la decisió del Consell de tancar Radio Televisió Valenciana després de que la sentència del TSJ de la Comunitat Valenciana els obligara a readmetre a un miler de treballadors i anul·lar a l'ERO. El cierre es innegociable. La sentencia no nos hace tener otra opción que proceder al cierre porque no podemos asumir lo que es el coste de esa televisión que se daba hace 3 años, pero que en estos momentos es inasumible. Y como he dicho, el proceso va a ser todo lo rápido que permita la legislación. La sentencia detecta múltiples irregularidades en la ejecución del ERO y afirma que se han vulnerado los derechos fundamentales. Tot i així, Fabra ha eludit cap responsabilitat del Consell que ha pilotat aquest expedient i ha anunciat que estudiarà prendre mesures judicials contra el despatx d'advocats que els va assessorar. Las responsabilidades. La directora general ya ha dicho que va a dejar su cargo y que vamos a estudiar, desde luego jurídicamente, aquellas cuestiones que usted ha comentado en cuanto a aquellas empresas que nos han asesorado para ver si podemos actuar sobre ellas. Mentre Fabra insistía en el tancament innegociable, fuera del Palau de la Generalitat, centenars de treballadors i extreballadors no es donaven per vençuts. Vamos a continuar buscando salidas para esta empresa hasta el último minuto. Vamos a luchar por los puestos de trabajo y por esta empresa como servicio público hasta el final y hasta el final. Que lo tenga muy claro. Esta empresa está en el Estatuto de Autonomía, tiene sentido, esta es una autonomía con lengua propia. Els partits de l'oposició han criticat al president de la Generalitat per esgrimir la impossibilitat de pagar 40 milions d'euros per readmetre als treballadors després del balafiament dels últims anys. És una indignitat, és una vergüenza i és una immoralitat les paraules que avui hem escoltat del president Fabra. Dir que no hi ha 40 milions per readmetre als treballadors després de la malversació de fons que han fet, després del boquete de 1.200 milions que han deixat, després de les pèrdues de 800 milions d'aquests 3 últims anys, després del cas Gürtel, després del cas Marrakech, després del cas Triskel i que no hi ha responsabilitats polítiques. I ell té la responsabilitat d'investigar què ha passat amb els imputats i amb el desviament de diners públics en el tema de Gürtel, la visita del papa, etc. Les festes privades que li han pagat a Pedro García i els plaers privats que li han pagat en diners públics. El despilfarro que s'ha fet en esta televisió. Tot això, això és responsabilitat d'ell. I això és el que ell té que investigar. I dir-li als corruptes que tornen els diners. Si li falten diners per pagar als treballadors, que li digui als corruptes del seu partit que tornen els diners. L'ERO va afectar l'any passat a 1.200 treballadors d'una plantilla de més de 1.600. Ara, els 480 professionals que quedaven es sumaran en breu a la cua de l'atur. Ràdio Televisió Valenciana es converteix així en la primera ràdio i televisió pública autonòmica que tanca en tot l'estat espanyol. Diverses televisions de tota Espanya s'han concentrat en solidaritat amb els afectats i aquests han fet l'apropi a la porta de Canal 9. Allà trobem a Rei Joan, presidenta de Mil de Nou, que va ser una de les primeres periodistes en rebre el correu de comiat a Ràdio 9. Arran el comunicat, la situació canvia, perquè ja no és un problema sols dels treballadors. Jo el meu lloc de treball el vaig perdre en desembre farà un any. Ara és un problema social. Fabra s'està carregant l'autonomia i això només té una solució. Que ajuntem tots el muscle per a parar el Partit Popular i traure'l d'aquesta interinitat que té Fabra en la presidència del govern de la Generalitat. La jornada de lluita i protesta ha continuat per la vesprada a la plaça de la Verge. El comitè d'empresa ha negat que la reincorporació suposa 40 milions d'euros de despeses perquè es reintegraria part de les indemnitzacions rebudes i han emplaçat Alberto Fabra a negociar la viabilitat de Radio Televisió Valenciana. Els treballadors es resisteixen a acceptar el fi de 24 anys d'emissions. Falta per conèixer el calendari d'extinció de RTVB i saber quin dia els valencians deixaran de sentir la seva llengua a la ràdio i a la televisió. Esta és una empresa que està en el nostre estatut d'autonomia, que és vital per a la nostra essència com a poble, per a la nostra llengua i per a la nostra cultura. Què som si no som valencians? Què som si no parlem valencià? Què som si no tenim estatut d'autonomia? Què som? Anem a lluitar per esta empresa, per tots els llocs de treball, fins al final, fins al final, fins al final. Nosaltres no anem a parar Radio Televisió Valenciana. No l'anem a parar.